Bé, tot seguit, ja doncs, preparats al ball de bastons, ball de la Pepa. Molt bé, un aplaudiment per aquests petits dansaires, el ball de la Pepa. I ara es preparen, doncs, perquè a continuació ens oferiran el ball del Sona Bigotet. Dansaran l'Esbart Albada i els alumnes del Pla Educatiu de l'entorn de l'Ajuntament de Tàrrega, acompanyats també pels Grallers de la Barra i per l'acordió de Ramon Montraveta. Molt bé, aplaudiments als joves dansaires.
Aplaudim els petits i petites que ens han ofert aquests banys, la col·laboració de l'Esbart Albada i els alumnes del Pla Educatiu de l'entorn de l'Ajuntament de Tàrrega.